Jo primer també volia, abans de parlar una mica de les obligacions que tenim ja en l'actualitat, perquè ens hem de començar a treballar, donat que la llei de transparència a Catalunya jo crec que serà aprovada en un termini no massa llarg i l'haurem de posar a la pràctica també en un termini que no ens deixa massa temps per dubtar, els que voldria, en certa manera, és encoratjar-los a veure la transparència com una oportunitat. Tots vostès estan en aquests moments desenvolupant tasques que requereixen un esforç molt elevat i, en canvi, no rebem o no reben en contrapartida el reconeixement que potser seria d'esperar. Per aquest motiu, jo aprofito doncs aquest àmbit, aquest punt de trobada, per dir-los que no pensi que tot l'esforç que estem fent en aquests moments cau en sac foradat, sinó que el treball que estan fent serveix molt per mantenir la pau i la cohesió social. No ens hem de descoratjar davant de crítiques derivades de bona part del sofriment de bona part de la població, sinó que encara ens toca assumir un compromís real i efectiu pensant en la possibilitat que tenim de treballar i de col·laborar precisament a través d'aquest instrument que és la transparència en ajudar a cohesionar la societat amb les institucions. A veure, aquí els he posat una diapositiva que ens demostren el que diferents diaris de gran difusió en el nostre estat varen dir el dia següent de les eleccions al Parlament Europeu. I què ens podem desprendre d'aquests diaris? Ens podem desprendre que hi ha aquesta manca de credibilitat en els partits polítics que estaven en el govern o que han governat en altres moments. I també veiem, per exemple, a França, que un partit de caire poc democràtic i de caràcter ultranacionalista va incrementar el nombre de vots de manera sorprenent. Per tant, això ens està demostrant que ens hem de posar les piles i que hem de trobar instruments per acostar aquest cisma, aquesta separació que tenim institucions-ciutadania. Amb això ens podríem preguntar què és la transparència. La transparència, ara els hi parlaré d'aquesta desafecció, però els hi voldria dir que hi ha unes definicions de transparència que de qualsevol manera hauríem d'erradicar. Per exemple, si nosaltres pensem, algú té la temptació de dir transparència no ens servirà absolutament per res, perquè tots els que estan implicats en un servei públic només es preocupen dels seus propis interessos. Això és una frase que sentim constantment, que ens està colpejant en el quefer diari, i per tant jo crec que si ve una resposta que els ciutadans que estan decebuts precisament per l'increment dels supòsits de corrupció, per la defectuosa funcionament o la manca de resposta de les institucions envers de les seves necessitats, que pugui donar aquesta resposta. Una altra resposta podria ser: transparència és una exigència més que el legislador ha posat als càrrecs polítics, als servidors públics, als alts càrrecs de l'administració, i que no servirà absolutament per res, només per satisfer la morbositat d'alguns mitjans de comunicació o d'alguns particulars en saber aspectes de l'administració que no interessen massa i que no proven la credibilitat o la bona manera d'actuar de l'administració. Amb aquesta resposta, si nosaltres acollim alguna d'aquestes respostes i ens deixem portar per el desànim col·lectiu, no podrem assolir els objectius que ens hem de proposar. Jo definiria la transparència, com abans els he avançat, com un instrument precisament que
per incrementar el rigor i l'eficàcia en la manera de treballar del govern, l'administració, les institucions en general i, en aquest cas, en l'àmbit que avui ens trobem, de l'administració de justícia. També és una eina per tal que els ciutadans puguin valorar i reconèixer aquest esforç, perquè el problema no és solament el que s'està fent, sinó la percepció que el ciutadà té del que estem fent. Per tant, aquí tenim aquesta altra diapositiva que ens encoratja doncs, a demostrar-nos que la desafecció de la ciutadania és el que ens ha d'encarrilar, el que ens ha de donar ànims en treballar en matèria de transparència. Aquí veiem què ha provocat aquesta desafecció. Doncs l'últim informe anticorrupció de la Unió Europea ha posat de manifest que el 95% dels ciutadans espanyols considera que el fenomen de la corrupció és un fenomen extès. Ai, ara no em corre el... Ah, sí. Tenim Transparència Internacional, que jo crec que és un organisme, és una institució no governamental que jo crec que ha sorgit precisament d'aquesta situació per la qual estem passant. És una de les més representatives en la promoció de la transparència en l'àmbit polític internacionalment. Aquí els hi cito una de les frases del director de l'Oficina de Transparència Internacional, Carl Dolan, que està parlant de que la manca de transparència colpeja encara les institucions europees. Aquí només els vull ressaltar en aquesta diapositiva que els responsables de Transparència Internacional varen criticar la sensació d'impunitat de la corrupció a Espanya deguda principalment a la lentitud del sistema judicial. Jo de transparència els vull fer unes pinzellades perquè considero que precisament estem parlant de justícia i transparència, però el que m'interessa més després és parlar de l'aspecte que passa en l'administració de justícia, què hem de fer per tal de que incrementem l'eficàcia en el dictat de resolucions, l'eficàcia en les investigacions judicials i que acabem amb aquesta xacra que suposa l'allargament de la investigació dels supòsits de macrocorrupció. La transparència a Catalunya. La transparència a Catalunya, aquí vegem que davant de la percepció d'aquest increment de la corrupció i davant de la desafecció ciutadana, el govern de Catalunya ha volgut, per això estic jo aquí, per desenvolupar aquest programa, perquè ha volgut fer una aposta decidida per la transparència amb la voluntat de liderar el procés de regeneració democràtica i recuperar la confiança dels ciutadans en les institucions públiques. Perseguint aquest objectiu, es van confeccionar les 51 propostes i reflexions del president de la Generalitat en matèria de transparència, que precisament ja ha fet esment el president del Tribunal Superior de Justícia, donat que els principals implicats en justícia en aquesta comunitat autònoma van treballar al seu costat per treure aquestes 51 propostes i reflexions. Va treballar el president del Tribunal Superior de Justícia, que hem tingut l'oportunitat d'escoltar, va treballar-hi el fiscal superior de Justícia de Catalunya, va treballar el fiscal de l'Audiència Provincial, va treballar-hi el director de l'Oficina Antifrau, la Sindicatura de Comptes, el Síndic de Greuges i jo, molts de vostès ja sé que han llegit les 51 propostes i reflexions, però jo els encoratjaria a tornar-les a llegir perquè precisament jo crec que compleixen els màxims indicadors que en aquest moment Transparència Internacional està exigint per tal d'abordar aquest repte que és apropar les institucions a la ciutadania. Aquí vegeu que vegin que jo ja concreto més centrant-nos en aquestes 51 propostes i reflexions que incideixen directament en l'àmbit de l'administració de justícia. Aquí es va recalcar especialment
la limitació de la durada dels procediments judicials. En aquestes propostes i reflexions es diu clarament que el govern de Catalunya ha d'incidir en apretar l'Estat espanyol perquè aprovi el nou Codi Processal Penal, o que aprovi l'avantprojecte, ara és un avantprojecte, o que es facin unes modificacions que es creïn imprescindibles, de les quals aquí en podem parlar, que després ho deixem també per al debat, però que d'alguna manera aquest nou Codi Processal Penal seria un instrument per reduir la durada dels procediments judicials, perquè, com s'ha dit, estableix un límit en la durada dels períodes d'investigació. Quines més són les propostes que es contenen en aquestes 51 mesures? Dotar de recursos materials i humans a l'administració de justícia per tal d'accelerar les instruccions en casos de macrocorrupció. Aquí teníem la secretària general de Relacions amb l'Administració de Justícia i tenim la secretària de Relacions amb l'Administració de Justícia de la Comunitat de Madrid, que precisament estan fent verdaders esforços per dotar de mitjans econòmics a cada un dels jutjats o tribunals que es veuen colpejats per aquests processos de macrocorrupció. Com ha tingut oportunitat de dir el magistrat del Tribunal Suprem que m'ha precedit en l'ús de la paraula, no són casos fàcils. A veure, ha comentat que la senyora Teresa Palacios havia estat debatint amb ell, jo més o menys conozco el tema que llevaste, que tenies 60 partes comparecidas. Sí, en una de ellos es cartera, 60 partes. 60 partes comparecides. Per molt mitjans que tinguem, per molt esforç que l'administració de justícia, els jutges, magistrats, tots els operadors jurídics fem per portar endavant aquests macroprocessos, la ciutadania li és difícil entendre que puguin durar 5 anys, 7 anys, 8 anys, n'hi ha hagut de 10 anys, però és que realment hem de veure la complexitat del problema que després la senyora Teresa Palacios els hi podrà explicar d'una manera més concreta. Principals aspectes a debatre. Aquí tenim ja trets essencials de l'avantprojecte del Codi Processal Penal. Atribuir la investigació al fiscal. A veure, com ha dit també el magistrat del Tribunal Suprem, és una de les qüestions més discutides en aquest Codi Processal Penal nou. Jo, com tot seguit explicaré, a veure, tot és discutible i tot estem aquí precisament per posar aquests problemes sobre la taula i iniciem aquesta jornada que jo crec que serà un seguit d'estudis que es faran aquí i que es faran en altres àmbits per tractar aquest tema. Com després veuran, la majoria dels països d'Europa, també en Iberoamèrica, que ens han avançat, que tenen ja tots ells un Codi Processal Penal de recent aprovació. Nosaltres estem funcionant amb un codi, com ha dit també el magistrat del Tribunal Suprem, de 1882, de manera que és absolutament obsolet. Llavors, aquests països han aprovat aquests nous codis i han adoptat que la investigació la faci el fiscal. Després parlaré una mica dels pros i contres que hi veiem, però sembla que hauríem de pensar que si els altres països han adoptat per aquesta figura i no els hi està anant tan malament, ens hem de començar a qüestionar què podem fer si veiem alguns problemes per atribuir-lo, intentar de solucionar aquests problemes. Limitació del principi de publicitat. Això és un tema que suscitarà també molts debats. En el nostre país, com després veurem, i com vostès coneixen perfectament, hi ha hagut i s'estan portant a terme multitud de judicis paral·lels. Hi ha freqüent filtracions en els casos submesos a investigacions judicials i no s'han adoptat, hem sigut potser laxes en l'adopció de mesures per evitar aquestes actuacions que en certa manera poden produir preocupació als ciutadans. Però com que hi ha impugna el principi de llibertat d'expressió, també és un tema que s'ha de tractar amb molta cura. Aquí vegem, doncs què vegem?
diferents notícies dels diaris que també ens demostren que la durada dels procediments judicials ha arribat a comportar que l'equivalència entre el terme imputat i culpable. I per aquest motiu, el nou Codi Processal Penal ens diu en el seu preàmbul, diu, a veure, jo ja no utilitzaré la paraula imputat per a designar aquells que estan implicats en un procés judicial. Vaig a canviar i utilitzaré la paraula encausat, perquè aquests supòsits, alguns d'ells estan sentenciats, els altres, com saben vostès, perfectament, encara estan en investigació o estan en judici. Llavors, aquesta duració tan dilatada en el temps dels procediments judicials ha provocat que inclòs haguem de canviar la manera d'anomenar aquells que estan incursos en un procediment judicial. Aquí jo el que els volia posar de relleu, aquesta notícia no té major importància per mi, el que per mi volia és una notícia que ha sortit en un mitjà de comunicació, però el que els volia posar de relleu precisament és la importància que té la forma que els mitjans de comunicació tracten les notícies sobre de corrupció en aquest cas. Si vegem això, ens semblaria que Catalunya està poc colpejada per la corrupció. Però jo els hi podria posar una altra notícia que hagi sortit en un altre mitjà de comunicació i vostès arribarien a la conclusió absolutament contrària. Per tant, també, per tant, aquesta limitació al principi de publicitat o exigir rigor en els mitjans de comunicació, en la manera que tracten els supòsits judicials i també, sub iudice, i també hem d'exigir-nos a nosaltres mateixos com a ciutadans el intentar formar-nos opinions madures sobre les notícies que ens donen els mitjans de comunicació. A veure, l'avantprojecte del Codi Processal Penal per què opta? Atribuir la investigació dels delictes al fiscal, com tal com els he dit. Es fa a títol d'exemple Alemanya, Itàlia, Àustria, Suïssa, Holanda, Regne Unit, Estats Units, Mèxic, Colòmbia, Xile, Perú, només per citar uns quants exemples, perquè realment gairebé som una illa d'un país que encara la investigació l'estan portant a terme, o l'estem, que jo, com saben, soc jutge en aquests moments en serveis especials, però que és una tasca que tenim encomanada als jutges. Introducció del criteri d'oportunitat. Aquí el senyor Julián Sánchez Melgar ha avançat també una mica aquest aspecte, perquè el nou Codi Processal Penal també semblar-se al que es fa en altres països, sobretot en països anglosaxons, és no buscar tant cada delicte que tingui una sanció, sinó en certes maneres posar per davant la pau social i la cohesió. O sigui, en lloc, si en lloc de posar un delicte hem de tardar 10 anys d'investigació per arribar a una sentència condemnatòria, o en fi, pensem que sigui condemnatòria, hi ha altres països que opten doncs, de donar més importància al principi d'oportunitat, que es pugui negociar cas que es tornin, per exemple, els béns que s'hagi apropiat il·lícitament la persona acusada, o, com ha dit el senyor Sánchez Melgar, donar un tractament preferent a les persones que ajuden la investigació i que ajuden a recuperar els béns il·lícitament apropiats o a trobar per les persones que han col·laborat en la comissió d'aquests delictes. El Codi Processal Penal compliria, tal com s'ha dit, amb la segona instància penal, que és un tema que ens està exigint el Conveni Europeu de Drets Humans fa molts anys i que hem anat deixant passar el temps com si fos una cosa poc important. Una persona que pot ser condemnada, absolta, o les víctimes d'un delicte que exerceixen d'acusació particular tenen interès en què, si es dicta una sentència que pot ser errònia o que ells la poden veure errònia perquè és l'administració de justícia està en mans d'humans, doncs crec que la segona instància penal, com molt bé diu aquest protocol, és d'una importància extraordinària. I les restriccions al principi de publicitat, tal com ja hem avançat. Pel que fa a posar una mica més o fer
insistir una mica en la investigació fiscal, hi ha, com també s'ha dit, un important debat social, sobretot en supòsits de processos concrets, ja que es dubta de la imparcialitat del fiscal en aquells supòsits que afecten d'una altra forma el poder polític. Ara això està en els mitjans de comunicació cada dia. Es posa la imparcialitat del fiscal sota sospita pels llaços de relació entre el fiscal general de l'Estat i el govern, que és qui el designa, i també que és qui el designa, i també pel fet que els fiscals estiguin en una carrera jerarquitzada. Voldria posar de relleu, però, que en molts països del nostre entorn la designació dels jutges i fiscals és responsabilitat dels càrrecs polítics i, en canvi, la ciutadania no qüestiona de forma significativa la seva independència. Contràriament a aquesta circumstància, l'atribució de la investigació al fiscal funciona molt bé en aquests altres països dels quals hem parlat, ja que té una configuració unitària, per tant, actua en equip i està molt ben connectat amb la policia. Per tant, podríem, jo això els hi dic aquests pros, els hi dic aquests contres, i realment ho deixo sobre el debat, però penso que alguna cosa hem de fer si veiem que ens trobem en una situació francament dolenta en quant a la durada de les investigacions. A més, pensin que si s'aprovés aquest nou, que s'ha dit que estava parat, el codi processat en part per la discussió, investigació a mans dels jutges i investigació a mans dels fiscals, resulta que aquest codi processal penal, jo crec que encertadament ha deixat decisions bàsiques de la investigació, com és l'obertura. L'obertura als fiscals ja fan ara que comencen investigacions i després ho porten als jutges. Però cas que decideixin no investigar quan hi ha hagut una notícia criminis, quan hi ha hagut una denúncia, una querella, en tot cas la decisió definitiva és del jutge de garanties, el Tribunal de Garanties. I a més, quan s'ha d'obrir judici oral, quan s'ha de decidir si se senta els encausats a la banqueta dels acusats, també es deixa en mans del fiscal. Aquí tenim, aquí he agafat una frase precisament de Manuel Villoria, que està en Transparència Internacional, que diu: en virtut de la història i la tradició democràtica, cap jutge anglès es deixaria influir per l'executiu. I aquí jo els hi dic, els hi faig palès una consideració. Realment, la justícia a Anglaterra està considerada que té un gran alt nivell o grau d'independència. No es considera una justícia polititzada, com es diu tant o es titlla tant a la justícia espanyola. Però, en canvi, podem preguntar-nos, deu ser que es designen d'una forma diferent, molt especial. Els jutges anglesos es designen, primer, es tracta de persones, en tots els casos, que porten com a mínim 25 anys en l'exercici de l'advocacia. Després hi ha un comitè al qual presenten el seu currículum, però en definitiva l'elecció és cosa del ministre de Justícia, ratificat per la corona. Llavors és un nomenament totalment polític i en canvi no, això no suposa que es qüestioni després la seva manera de treballar. En el nostre país els fiscals i jutges en gran part accedim a la carrera judicial o fiscal o fiscal a través d'unes difícils oposicions, d'unes característiques molt memorístiques, i després hi ha un període de pràctica a l'escola judicial i es fan pràctiques també servint en diferents tribunals i jutjats, la qual cosa penso que és de molt interès, ja que és una carrera que després t'exigeix també uns coneixements molt pràctics. Per tant, ens hem de preguntar si la baixa percepció d'independència dels jutges al nostre país depèn de la forma de designar. Tenim també, per exemple, l'opinió, voldria ressaltar-se l'opinió del professor de Constitucional, Rafael Naranjo, que diu: la independència judicial està garantida, però una altra cosa és la ideologia dels jutges i fiscals, que és inevitable en la condició humana i s'acaba plasmant en les resolucions. Evidentment, els jutges i fiscals
tenen una ideologia, tenim una ideologia, i aquesta ideologia, evidentment, es plasma amb la manera de treballar, com a qualsevol col·lectiu. Però jo crec que potser es plasma a l'hora de valorar les proves, però no valorar si aquesta prova és vàlida o és il·lícita, sinó que les percepcions humanes són diferents, o a l'hora de ser, potser, de seguir la llei més al peu de la lletra o fer una interpretació no esbiaixada, ni molt menys, però una mica més flexible. I això és el bo, però és que la majoria dels tribunals treballen en equip, de manera que hi ha un ordre d'equilibris entre aquestes diferents percepcions. És encertat que el nou Codi Processal Penal restringeixi les mesures de publicitat en el procés tant en fase d'investigació com en fase de judici? El nostre país ha sigut molt tolerant amb les filtracions de processos judicials. Vostès saben que s'està investigant, surten dels interrogatoris els advocats, els acusats o els encausats, com els anomenarem ara, els testimonis, els experts, i lliurement expressen el que s'ha dit dintre. El procés, el sumari, com es diu, la investigació és secreta, sempre. Quan un jutge declara més el secret judicial, llavors encara és més secret. És secret inclús per les parts comparegudes, excepció del fiscal. És secret per la defensa, és secret per les acusacions. Però és que hem oblidat ja que el sumari és secret per norma general per a tothom, menys per les persones comparegudes i per l'acusat. Llavors, per això, si ens trobem amb aquest problema, jo els hi poso aquí també sobre la taula, que què passa a Anglaterra, França, Alemanya? A títol d'exemple es contemplen penes de presó inclòs per els autors de les filtracions i per a aquelles persones que les difonguin, tant si són responsables dels mitjans de comunicació com no. També es preveuen inclòs sancions penals per als que de qualsevol forma suscavin la independència del jutge. Els temes dels judicis paral·lels que d'alguna manera poden condicionar, hi ha un tribunal del jurat que ha de decidir a posteriori, o un jutge o inclús els fiscals, que s'està comentant a tots els mitjans de comunicació, estan censurats amb sancions de caire penal en països del nostre entorn. Llavors ens hem de qüestionar què ha de primar el principi de publicitat per al qual ens sembla que ens hem inclinat d'una manera tímida, perquè d'altra manera segueix estant vigent el fet que el sumari hagi de ser secret per a les persones que no estan comparegudes. Jo els hi deixaria unes preguntes sobre la taula, una mica per ara, per al debat, si els hi serveix a les persones que em succeiran en aquesta jornada de treball. Quines són les causes de que en aquests moments imputat equivali gairebé a culpable? És la defectuosa comunicació entre tribunals, ciutadania? Són les filtracions poc rigoroses de sumaris? Són els judicis paral·lels? Què es pot fer perquè encausat no passi, doncs, equivaldre culpable? És encertat que el nou Codi Processal Penal restringeixi les mesures de publicitat? En concret, el fiscal, durant la fase d'investigació, i el jutge pot requerir als experts compareguts, als acusats, als advocats, dient-los: vostès no poden fer filtracions, no poden fer comentaris del que aquí s'ha estat tractant, perquè en tot cas podrien incórrer en un delicte inclòs de caire penal. Això també m'agradaria que es discutís en aquesta taula rodona, que podem dir que tot seguit es portarà a terme. Per tant, tenim aquí una llibertat d'expressió que no sabem si s'ha exercit de manera desmesurada enfront d'uns drets d'unes persones encausades i també dels drets de la ciutadania en nodrir-se d'una informació rigorosa i fefaent, i també de la possibilitat de portar a termini una investigació de manera que no es vegi
agreujada per aquestes filtracions. Finalment, ja els hi volia posar una, els hi he posat una notícia no, però una diapositiva una mica alegre, voldria dir, perquè penso que no ho tenim tot perdut ni molt menys, sinó que estem aquí per això, perquè creiem que tenim moltes coses a fer, moltes coses a dir i estem disposats a posar-hi el coll tots plegats. Vostès coneixen el famós conte de la granota que està metafòric, que està dintre un pot d'aigua bullint. S'escalfa fins a bullir i pobra inconscientment no s'adona que quan bulli l'aigua morirà. Nosaltres no ens trobarem en aquest problema perquè hem detectat tot això del qual estàvem parlant ara. I per tant, el pas que és molt més fàcil, ja que som conscients del problema, estem tractant les solucions i no ens agafarà de manera absolutament imprevisible, tant com li passa aquesta granota amb la qual he volgut acabar aquesta exposició. Moltes gràcies a tots i quedem a la vostra disposició. Ara iniciem el debat i després podem iniciar un torn d'intervencions, si us sembla bé. Moltes gràcies.